Me grabo, me registro. Remei? Remei, sisplau, obre'm la porta. D'acord que no sóc la Fina, però deixa'm que t'expliqui per què és important que m'obris la porta. Sisplau, dona'm 10 minuts. 5? D'acord, 5 minuts. Remei, la Fina tornarà. Però ara no hi és i saps que treballem en equip. Remei, sóc la seva companya. Som companyes quan una no hi és i va l'altra. Entens el que vull dir? Sí, cadascuna té la seva personalitat. I entenc que us feu a qui us visita cada dia. Però nosaltres, totes, estem preparades per donar el suport professional que necessiteu. I per afrontar les cures corresponents o qualsevol circumstància que pugui sorgir. M'agradaria molt fer-te arribar el que això significa. Ah, com t'ho diria? Saps quin és el nostre lema intern? Sempre hi ha una companya. Passi el que passi, sempre hi ha una companya. Si alguna de nosaltres no pot visitar alguna de les persones que tracta, sempre hi ha una companya. Perquè les persones que atenem, les persones que acompanyem i cuidem són la nostra prioritat. El que vull dir-te, Remei, és que si tu fossis una de les persones que habitualment atenc jo, com la Dolors, l'Enric, l'Eladi o l'Antonio, el qual acabo de deixar ara mateix a casa seva, i la Fina m'hagués de substituir, jo estaria tranquil·la, perquè és la meva companya i faria el seguiment amb la mateixa qualitat. D'acord. No, d'acord. Potser a l'hora de comunicar cadascuna té el seu estil. I la Fina, ja ho sé, és molt simpàtica. I sempre té un comentari enginyós preparat per aixecar un somriure. Però jo sóc la Nina, que com pots observar té les mateixes vocals que Fina, Nina, Fina. A mi, mira, de fet, només hi ha una lletra de diferència, la F per la Ina. Mira, Remei, amb tot això el que vull dir-te és confia en mi i obre la porta. Només seran 2 o 3 dies, però és important que vegi com tens el peu. I a risc de necrosi, hi hem d'estar molt a sobre. A banda de les cures, t'he de posar la dosi d'antibiòtic endovenós. Mira, sé que et fa bastant de mal. I sé que prefereixes que et fem les cures a asseguda. Mira, no hi ha cap problema. T'ho faré exactament com se t'ha estat fent fins ara. Aniré molt a poc a l'hora de retirar tots els apòsits. I si s'ha de desbridar per netejar, encara tindré més tacte. No et preocupis. Remei, un moment, sisplau, hem dit 5 minuts, encara no han passat, sisplau. Necessites que entri, que vegi com tens les ferides. Mira, saps que si no m'obres la porta hauré de fer diligències per traslladar-te a l'hospital. Sí, esclar, estàs hospitalitzada a domicili. Ho entenc. És natural. No vols que et tornin a amputar cap dit més? Ho sé, tens por. D'acord. Vergonya. No, escolta'm una cosa, Remei. Tinc molt clar que sóc jo qui vinc a casa teva. En cap moment jutjaré res que pugui veure. Res, d'acord? No et jutjaré com tens casa teva, ni et jutjaré tu. Sóc aquí per ajudar-te. Sí, és cert, que hem de procurar un entorn net. I sé que tens un problema d'acumulació d'objectes. Llibres, papers i restes
que pot ser una font de gèrmens i d'infeccions per les ferides. Però ho podem parlar. Ho pots parlar amb mi, Remei. Ho podem parlar i entre totes dues podem prendre una decisió i executar-la. No. No, no, la Fina és molt discreta, Remei. Tanmateix, sí que és cert que qualsevol cosa que posi en risc la teva recuperació o la curació de les ferides ocasionades per l'amputació dels dits dels peus consta quan ens fem el pas i la visita. No, no. Mira, has d'entendre que és una mirada mèdica, de salut, que ha de contemplar la prevenció. També sé que t'està costant molt deixar de fumar. I sé que ho estàs intentant de valent. Sí, és molt difícil. Tens raó, ho sé molt bé. No, no, jo no he fumat mai, però tinc familiars que han estat fumadors i han tingut recaigudes. No, no és gens fàcil deixar de fumar. Ja saps que el problema de la circulació de la sang que tens està directament relacionada amb el tabac. No és moment de culpabilitzar-se. Si has tingut una recaiguda, molt bé, tornem-hi. A més, també et podem ajudar perquè comencis un procés terapèutic amb un psicòleg. Pel tabac i també per la qüestió de l'acumulació. Sí, d'acord, Remei, però ara mateix, el més important és posar focus a tot allò que encara es pot fer, no tot allò que no s'ha pogut fer. No has de tenir por. Mira, ara quan entri, farem la cura. I t'administraré una dosi d'artaperem. Sí, asseguda, esclar. Després mirarem com tens el teu entorn per retirar tot allò que pugui representar un perill. I una cosa més, repassarem també la teva alimentació. I pensa que tot allò que puguem reforçar perquè les ferides vagin curant, millor que millor. No et preocupis, no es tracta de fer grans sacrificis, Es tracta de començar a ser conscient de quines coses ens convenen i quines no. Tot és un procés, res no succeeix d'un dia per l'altre. Ningú de nosaltres s'ha aixecat a pols. Hem arribat perquè algú s'ha ajupit per ajudar-nos. És un proverbi africà que m'agrada molt. Sí, he estat a l'Àfrica, quan vaig ser voluntària. Permet-me que avui sigui jo qui s'ajupi per aixecar-te, Per favor, Remei, obre'm la porta. A vegades l'única solució que hi ha és tornar a començar. Tornar a netejar les ferides, tornar a canviar els apòsits, tornar a deixar de fumar, tornar a endreçar la casa. Començar de nou sempre és una gran opció. Remei, moltes gràcies. Tot anirà bé, ja ho veuràs. Encantada.